vaig començar amb un ganivet i van venir més eines, més fustes, el taller, i tot va anar evolucionant, evolucionant. Moltes vegades la ve detonada del mateix material. Potser té una forma suggerent que a mi m'inspira un instrument. O d'altres instruments que ja han estat creats, faig alguna barreja, algun intent de reproducció, però materials reciclats. Que llavors el material sempre condiciona l'instrument en si. Sobretot m'agrada molt treballar la fusta, pel que representa i la seva forma de ser treballada. Anar tallant, anar buidant, anar enganxant. Aquest podria ser el meu preferit perquè va ser dels primers que vaig fer que realment sonava bastant bé. Sobretot el valor el tenen per mi, perquè jo els he gestat, els he estat creant i són com fills, en tot que comentes. Sempre faig molts amics, conec molta gent perquè es queden fascinats amb les formes, es pregunten. A vegades tenen valor d'imant, potser, a vegades, perquè atrauen a les persones.